Unirem dos mons que aparentment no tenen cap relació, l'esquí i la música d'un saxofon. Hola, què tal? Avui estic molt contenta perquè ha vingut a divertir-se aquí a la neu un amic, una persona que jo feia anys que no veia i que m'ha fet molta il·lusió que estigui aquí. Molts de vosaltres us sonarà el seu nom, d'altres sabreu qui és, d'altres potser no, però el que està claríssim és que segur, segur que l'heu sentit tocar el saxo. Un aplaudiment per Pep Poblet, un aplaudiment! Hola, Pep. Hola, què tal? Molt bé, com perfecte. Estem? Home, aquí... Gràcies per venir, primer de tot. Gràcies per convidar-me a venir. Tu esquies des de fa molt temps. Fa molts anys, exacte. Fa molts Vaig anys. Començar de gran, precisament per una actuació a la neu. Com és això? Sí. Aviam, explica'm això. Jo tenia un amic que havíem tocat molts anys junts i tocàvem junts aquella època, sí. Que ell treballava a Vallter. Uh-huh. I em va dir, va, per què no vens a fer un carnaval? I vam fer un carnaval a pistes. El diumenge al dematí tocant a pistes. I jo no havia esquiat mai, però tenia ganes de provar-ho. I em van animar tant aquell dia, que aquell mateix dia ja em vaig quedar a Vallter a començar un curs l'any demà. Ostres. Directament. Sí, que et va enganxar ja des del primer dia. Totalment, i va passar ja a ser obligació setmanal, venia a la Molina, èpoques d'una targeta que es deia la Molina dilluns, venia tots els dilluns. Sí, sí. Aquí a la Molina és l'estació que ben segur és la que esquia més vegades. Uh-huh. Iupale! I precisament aquí darrere, al Costa Rasa, fèiem concert de Dixieland al migdia. Ah, sí? Sí, nosaltres anàvem amb els instruments a l'esquena. En la caseta aquesta d'aquí darrere? Sí, aquí al bar de Costa Rasa, al migdia, la gent a la terrassa i nosaltres tocàvem. Mentre però durant, però durant el dia ens anaven avisant per tot el que aquí, deien, hi ha cua a la Comella. Doncs anàvem amb els instruments a l'esquena, ens anàvem a la cadira i ambientàvem mentre hi havia cua. I clar, la que ens veien a venir, a tots vestits iguals i amb els instruments a l'esquena, la gent ja sabien de què anava. I ja, vinga! Ja els tenim aquí! Jarana! I vinga. Pep Poblet! Fa uns mesos que s'ha embarcat en una aventura, que és anar de gira amb el David Bisbal. T'ho heu d'imaginar la bogeria que és anar de gira amb el David Bisbal. Va, porto 30 anys amb això, fa una mica de por. I a vegades amb conya, a vegades em diuen, hòstia, les entrevistes, diuen, fem-ho al revés, amb qui no has tocat, no? Perquè amb 30 anys, i clar, toques els instruments... A mi sí. Sí. A mi sí. A mi vam fer una gireta. Exacte. Has tocat amb molta gent, tant autors, rock català, a les èpoques, i vas començar amb el rock català amb el doble doble. Però és clar, vaig fer la salsa de Bob Lasset, la Cristina Maradella, el Llach, l'Ara Marina Rossell... Hòstia. Una que es diu Bet. Clar, tu l'ho vist, el Carrasco i tot. I ara tens entre mans 19, no? Sí, el quart disc en solitari. Quart disc en solitari. 30 anys fa por i quart disc en solitari. Dius, hòstia, fent instrumental en un país que tothom només canta. Sembla que sento el Pep que ha anat a buscar el saxo. Oita'l. Esquiant i tocant el saxo. Que xulo! Aquesta cançó és Imagine, I a tant, més, no? I tant, sí. Sona, maca, em sona una mica, eh? L'última vegada la vam tocar junts al Palau Sant Jordi. És veritat. Fa uns quants anys, ja! Fa uns quants anys. Pep, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Ha sigut un plaer i un luxe tenir-te de convidat també i que vagi molt bé el disco, les gires i tot plegat. I espero que no tardem tant a tornar-nos a veure. Doncs vinga, us seguiré veient. Molt bé. Vinga. Moltes gràcies. Apa, adéu. Adéu.